Hem estat a Can Anglada i hem estat a la Maurina, i ara estem a Can Aurell. Tenim dues zones, la zona més cara, la zona 1, que seria els carrers més propers al centre, i aquesta una mica més econòmica. Com veiem amb altres màquines, doncs aquests 3,5 euros per 1,45. Però fixeu-vos bé en el que ens explicaven els comerciants. Zones blaves que en l'hora de funcionament estan buides. Realment és necessari tanta zona blava? No ho és. Parlem amb els comerciants a veure què ens diuen. Avui us presentaré la nova col·lecció de llocs de llit, la col·lecció de primavera, en tota la gamma de mides, amb teixit de 50x50, cotó 100% i tota la gamma. Us esperem a Tot Roba, al carrer Galileu 212, al costat del Parc de Sant Jordi, i obert tots els dies de la setmana, de dilluns a dissabte. Es carísima, o sea, ha pegado un salto del año pasado a este, bestial. Seguramente hay algún comerciante que puede ser que le vaya bien, seguramente sí, porque depende mucho del sector. Zona Azul sí, por supuesto, pero con una tarifa razonable y con un plazo en el tiempo en el cual se puede hacer pues un recado, dos o tres. Una valoración muy cara aquí en la zona centro. Nosotros que hacemos las visitas en 45 minutos, una hora, ¿vale? El cliente tiene que ir saliendo porque si no, de seguida está aquí el guardia de la zona azul a poner el ticket. Nosaltres pensem que les zones blaves són necessàries, però les tarifes potser són un pèl, ara són un pèl cares. Suposo que les tarifes aquestes s'han fet perquè la gent baixi al pàrquing i així ocupin menys el carrer, no? Ara es troba sempre lloc. Alguna cosa que podria ser, que pensem que podria ser viable, com a botiguers poguéssim donar algun temps en una zona blava. Estamos en Can Aurell, carrer Nicolau Talló. Vemos que la zona azul está totalmente vacía durante muchos días del año. Veo que tampoco es una calle tan céntrica, ¿no? Y tendría que ser más en el centro, pero es que lo aprovechan todo. Francament, ho tenim complicat, això. S'hauria de millorar, però ja. Perquè és que no hi ha places. Vull dir, han d'aparcar el cotxe com poden, fan baixar la senyora gran aquí al carrer, la baixen un moment i se'n van a aparcar. La zona blava de Can Aurell jo trobo que podia ser pues, no gratuïta, però que el comerç s'impliqués i després pues, bueno, baixar també el que és el cànon de la zona blava. I els subterranis, o sigui, l'aparcament subterrani també fer-ho una mica més adient perquè la gent pugui aparcar. Galileu i Arquímedes són la zona 1. Sí, són de centre, segons diuen. El que passa que aquí no ens consideren com centre. A l'hora de pagar els parquímetres sí, però a l'hora de tot l'altre no. Jo considero que n'hi tindrien d'haver més. Entenem que és necessari perquè hi hagi rotació de gent i que els comerços sempre tinguin gent nova. El que passa és que de cara als comerciants el que ens implica és que la gent ve a demanar canvi perquè no es pot pagar amb targeta fins que no s'entra dintre la zona. A Terrassa ja no cal que paguis per informar-te. Egar.cat. Notícies de Terrassa directes, transparents i plurals. Entra a Egar.cat.